i el 19è Ironcat de l'Ampolla ha arribat al límit de les inscripcions. 300 participants prendran part en aquest mític triatló que es celebrarà este dissabte, dia 19 d'octubre, i que constarà de dues modalitats. A la modalitat full, els triatletes realitzaran a la prova de natació tres voltes a un rectangle al port natural del Fangar amb sortida i arribada al Club Nàutic de l'Ampolla, completant 3.800 metres. A més, els participants faran sis voltes a un circuit de 30 quilòmetres fent un total de 180 quilòmetres en bicicleta i correran 42,2 quilòmetres. També hi haurà la modalitat half. Kilian Bertomeu és el representant de Wifi Levens i director de la part tècnica de l'Ironcat, organitzat per l'Ajuntament de l'Ampolla. Anem a començar ja en el que és el muntatge, la part més tècnica de l'organització, i en principi estem orgullosos de poder anunciar que hem tingut que fer sold out, és a dir, les inscripcions que teníem marcades juntament en l'Ajuntament, doncs hem arribat al límit. Malauradament molta gent s'haurà quedat fora i no podrà gaudir d'esta triatló, però bueno, és una de les millores que tenim plantejades, a veure com l'any vinent donem cobertura. La prova sempre desperta una gran expectació entre els aficionats a la disciplina esportiva del triatló.